Apa. Tenim tot. El que va hermètica. Hermètica, sí. Però que ara la tinc que explotar perquè vaig filmar també una vegada. Ja estem tots o què? Estem tots? Aquí a la comarca ja. Hòstia, és massa aquesta camareta. Amb camins antics aquests que anaven del poble en poble, camins de pastors, això. Amor! Sí. Dius, quin... Cada 10 cada 20 segons fa una foto. Jo crec que és mirant data... I... Ja, és que... El del bany em va sortir fatal, perquè no... Clar, tenia que veure... A l'apartar tenia que veure si estava gravant o no estava gravant. Em vaig refiar, vaig apretar, però vaig apretar malament. Feia molta feina Que no hi ha manera, és el que hem fet. No, Es tira totes les estadístiques que surten. Nosaltres a la feina acompanyem a dones a inserció laboral i van vindre d'una empresa de neteja d'hospitals, d'hotels, sobretot hotels. Ja, doncs sí, farem alguna formació i les derivarem. Ens van explicar que havien de cobrar 2 euros l'hora. I els vam dir, no, fora, no entrem en aquest joc. Però això és impossible, no, mare? Els pagaven. I a més les cronometraven. com la meva càmera de vídeo. El professional, el professional. I a vegades se les feia servir perquè llavors les tomes són iguals. Què passa? Això es posa o no es posa? No es posa. Què passa aquí? ¿Pero qué pasa aquí? A ver, cuéntame, ¿qué pasa aquí? Costa molt de desplaçar, està com... Ara està bé o què? A veure, quanta gent... Ara tens la mida, ara tens la mida. La vida. No, mira, encara està suelto de darrere. Hombre! Mira. No ens hem de posar la No, raqueta. home, no pots sortir amb les raquetes posades. Ella ho deia, home, que ens ho havien de posar fora, però no ho feien cas. No anem bé. Com? No, funciona bé. Bueno, el momento, A ver, las raquetas de momento... ¿Con fijos o con sueltos? Sueltos, todo suelto, siempre suelto, todo suelto. Todo suelto. Mira que m'he acabat. Ai, que bé, t'ho has fet tota la vida. Tota la vida ho has fet. Quina família. Carles, que et fotràs baix, Oh. Però m'ho poso a la motilla.